Volem decidir el disseny i la gestió de la nostra ciutat. Participar no es només votar. Me preocupa la realidad que afecta a mi entorno. Por eso creo que mi responsabilidad es participar y ser activa para mejorarla. Vull debatre amb els joves de la meva ciutat els temes que ens interessen i ens afecten. Quiero difundir mis inquietudes y las de mi compañero. Hem treballat molt durant el curs i volem saber quines són les coses que farà l'Ajuntament. Vols canviar la imatge que té els joves? Vine i participa-hi a la Comissió d'Infants. Perquè els joves de Barcelona tenim molt a dir. Expressar. Escoltar. Difondre. Debatre. Decidir. Participar. Jo. Tu. Vosaltres. Podeu ser de la Comissió d'Infants. Perquè la Unió hace la fuerza. Perquè la Unió fa la força. Vine i participa.